Està? Ja sé que tant tu com jo som una mica més petits que en Yukito. Però no hi podem fer res, ens agrada. On vas? Espera, Shaoran! Màgia. Em sap greu, Shaoran. Moltes gràcies, Shaoran. Oh, parla! Vinga, digues alguna cosa, Shaoran! No m'havies pas dit que hauria de dormir en aquesta habitació. És que si surts d'aquesta habitació segur que algú et veurà, que no ho entens. Doncs no puc! Dormiré dalt d'una... Shaoran! Però què fa? Tots els premis han estat donats generosament pels botiguers de Tomoeda. Així doncs, en nom dels membres del comitè organitzador del concurs, voldria expressar-vos la nostra més sincera gratitud. Sí, és ben veritat. Aquest marrec. Puja! Afanya't! No ploris. T'ajudaré a buscar-lo fins que el trobem. Gràcies, ets molt amable. És perfecte per quan fas sortides com aquesta. O per quan fas una festa. T'explico com... Sakura, què fas? Shaoran, què hi fas tu aquí? És que estava preocupat per tu. He pensat que potser havies trobat una carta de clou. El que has de fer és trobar la manera d'atrapar aquesta carta de clou. Podem pensar alguna cosa junts. Només vull atrapar totes les cartes, res més. Moltes gràcies. Hauríem d'anar a veure la Tomoyo i comprovar que això que dius és veritat. De debò? Gràcies. Et passes l'estona mirant la Sakura. Què? Jo? Això no és veritat! Què et passa, Shaoran? Sí, però la carta... Beneita! Com has pogut sortir en aquest estat? I si t'arriba a passar alguna cosa, què? Però és que si no aconsegueixo tancar aquesta carta ara mateix serà terrible. A més, he decidit atrapar totes les cartes de clau. Tu també, oi, Shaoran? Me'n vaig a buscar una beguda. Shaoran! Oh! Però què? Té, aquestes són les meves cartes de clou. Què? Però què carai faig?
alguna cosa. Tota l'estona que ho mires. Shauran. Oh! Déu meu! Què deu ser això? Ostres! També assages, Shauran? Déu meu, què deu ser això? Aleshores t'acostes més a la filadora. Ostres, ho fas molt bé! Ja t'has après tot el paper de memòria, Shauran. És que la princesa no diu gran cosa. Molt bé, ara podem passar tot el tros en què surten les fades. Oh, Déu meu, quina princesa més bonica! Si la pogués despertar amb un petó. Per la meva espasa, prometo estimar aquesta bonica princesa del bosc tota la vida. I ara li faré un petó. Aquesta és teva. Per què? Perquè se t'ha acudit a tu la manera d'atrapar-la. A més, tu em vas donar la carta del núvol. Però que no ho entens. Estem competint per atrapar les cartes de Clou. Sí, però aquesta és teva. Té. Ja t'espavilaràs si després te'n penedeixes. Això sí que és una bona escena! Tant de bo pogués fer el paper de príncep. Oh, no pot ser. No li farà pas, oi? Noto alguna cosa! Visca! Tot torna a ser com abans! Un moment! Poca vergonya! Què? Vull tenir un record amb vídeo de les persones que han atrapat les cartes de Clou. En fi, sort que hem pogut atrapar totes les cartes, eh? Ja, sí. La veritat és que has fet una bona feina. Gràcies. Oh, que n'ets de maca quan somriu Sakura. Ho he aconseguit! Somiant, somiant, totes les portes s'obriran, se t'obriran, com els núvols al cel o com ho fa un avió. La, avui sóc l'encarregada, i he aconseguit acabar tots els deures d'estiu. Haig de passar llista, canviar les flors i procurar que tot es vegi ben net i polit. Encarregada. Ai, bon dia, Shauran. Bon dia. Com escoltaves? Veig que l'altre encarregat és en Shauran.